Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia comptarà aquest estiu amb un dispositiu policial de seguretat sense precedents. El voluntariat ecològic de Gandia ha obert la inscripció per a la 30a edició. Gandia comptarà aquest estiu amb un dispositiu policial de seguretat sense precedents, en el qual s'articularà una coordinació dels diferents cossos i forces de seguretat que aglutinarà a 254 agents, la qual cosa representa un increment del 15% respecte als últims anys. Este operatiu especial respon no sols a l'increment de la població que té Gandia durant els mesos estivals, quan arriben unes 230.000 persones que se sumen als prop de 80.000 habitants que té la ciutat, sinó també a la necessitat d'atendre grans esdeveniments amb concentració de molta gent, amb dos grans festivals musicals per a aquestes dates. En concret, per al Pirata Festival es mobilitzaran 136 efectius, amb unitats especials com la Canina i Equina de la Policia Nacional. D'igual forma, la delegada del Govern en la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé, ha explicat que d'ells es destinaran 30 agents de la Guàrdia Civil a la labors de control de trànsit amb un lema molt concret: tolerància zero contra el consum d'alcohol i drogues al volant, a més d'impedir les agressions de tipus sexual. Los servicios de QUAD se incrementan o se refuerzan a principios de julio, los de salvamento y socorrismo, los de mantenimiento de arena, prácticamente niveles de excelencia los tenemos desde el 15 de marzo hasta bien entrado el mes de octubre y, si el tiempo acompaña, incluso a partir del mes de noviembre. Hemos dado cuenta de todo esto en la Junta Local de Seguridad y hemos introducido dos elementos que son algunos de ellos nuevos, los dos festivales de música que, como concentración masiva de personas, van a tener lugar las próximas semanas en nuestra ciudad. En el mes de julio un festival, en el mes de agosto otro festival, además de los actos importantes de concentración de personas que se van a producir en la playa de Gandía, coincidiendo, por ejemplo, con ese día del turista, ese día Borja, a finales del mes de julio, y ese castillo de fuegos artificiales. La delegada del Govern en la Comunitat Valenciana ha confirmat que Gandia és una ciutat en la qual, en els principals tipus de delicte, ha baixat els índexs de criminalitat. No obstant això, Pilar Bernabé ha reconegut que els casos de violència de gènere continuen estant molt presents i que, de fet, en aquest assumpte s'ha augmentat tant el nombre de denúncies com les peticions de dones per a ser protegides del seu agressor. Per cert, igual que en tota Espanya, els delictes d'estafes i de ciberdelinqüència també s'incrementen a Gandia. Los datos de criminalidad que tenemos de esta ciudad en lo que llevamos de 2023 y comparados con el año 2022 en las mismas fechas, baja en todos los parámetros posibles. Desgraciadamente, también aumenta, que es el que está relacionado con la violencia de género. Son en la ciudad de Gandía más los casos denunciados, también las detenciones producidas, también las mujeres protegidas. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, s'enorgullia dels bons resultats quant als índexs de criminalitat de la ciutat, una reducció de criminalitat que es produeix a pesar de que en aquestes dates la població de Gandia es dispara fins a les 300.000 persones. En este momento, tal y como se ha confirmado en la Junta de Seguridad, además de nuestra población habitual, de nuestros residentes y de nuestros ciudadanos, tenemos del orden de unas 230.000 personas que nos eligen como ciudad, que nos visitan estos días, que disfrutan de nuestra playa, que se alojan en nuestros alojamientos turísticos y que residen de una forma temporal coincidiendo con el verano. Y eso no está suponiendo problemas añadidos, bien al contrario, hablamos de una situación de reducción en los índices de delito y, como os decía, de alta eficacia. Si ahir es donava en compte del canvi de 188 places de l'aparcament de l'Hora, situades en el Clot de la Mota, a altres carrers del nord i sud de la platja de Gandia, avui ens centrem en el reconeixement per part del govern local de que existeix un dèficit d'espai per a estacionar els vehicles de manera gratuïta en el districte marítim.
El nou regidor de Trànsit i Mobilitat, Vicent Mascarell, indicava que en l'actualitat només existeixen poc més de 2.000 places en aparcaments perifèrics, amb la novetat de que enguany s'han creat altres 500 places més gràcies a l'obertura de la zona d'equipaments, on es pot deixar ja el vehicle estacionat sense necessitat d'entrar pels carrers de la platja. La platja de Gandia, que serà insuficient, evidentment, són insuficient l'oferta d'aparcaments públics i gratuïts que tenim, però actualment tenim 2.077 places d'aparcament públic i gratuït, aparcaments senyalitzats en l'entorn, en distints espais. L'any passat ne vam obrir dos d'elles. Però la novetat d'este any respecte a la de l'any passat és que l'apertura, la recepció parcial de la zona d'equipaments va possibilitar que més de 500 cotxes aparquen actualment en la via pública, cosa que no podíem fer l'any passat. Pel que fa al president de Destí Safor, Amadeu Faus, ha explicat que ja fa dos anys que està implantada la morada en l'àrea del parc del Clot de la Mota, amb el servei de l'hora. I allí el resultat ha estat positiu per als establiments hostalers de la zona, ja que els clients poden trobar aparcament sense massa dificultats. Els que tenen comerços, tenen restaurants, tota la gent pues, quan veu alguna cosa nou pues, sempre fa por, no? Però nosaltres mateixa tenim la plaça del Clot de la Mota, que ja fa dos anys que està en zona morà, i tenim la prova de que és una molt bona idea, perquè el rotatiu que han tingut nosaltres, que estem per allà al costat, ens han donat compte que gent que no venia, o gent dels pobles, o gent de Gandia, que no venia, aquests dos anys està acudint a la playa perquè té on aparcar. Entonces, això va més que res pels empresaris o pels associats, que no tinguin por, que veuran com passen l'estiu, serà una molt bona idea. En el context de la campanya electoral cap a les generals del proper 23 de juliol, el PP de Gandia s'ha queixat de que el nou centre de salut de Ros de Corella encara està tancat, a pesar de que, segons els populars, era una promesa del PSOE. El portaveu de campanya del PP local, Guillermo Barber, ha remès contra el que considera ús electoralista d'esta inversió sanitària, que avui en dia segueix sense ser recepcionada pel consistori gandia. I en període electoral abrieron y pusieron esta verja para que se viera el interior y para dar la sensación de que el centro de salud estaba finalizado cuando las obras no están recepcionadas. Por lo tanto, nos parece una falta de sensibilidad total y absoluta del gobierno municipal y lo que le exigimos al alcalde es que acoja y tenga un carácter y un espíritu reivindicativo con el actual gobierno de la Generalitat aún en funciones. Es decir, que el alcalde de Gandía no solo sea reivindicativo con un próximo futuro gobierno del Partido Popular. La resposta ha vingut per boca de la delegada de Sanitat de Gandia, Lidovina Gil. La socialista ha mostrat la seva sorpresa davant l'actitud dels populars, ja que ahir mateix mantenia una reunió amb el regidor del PP, Ximo Mas, en la qual se li informava de la situació i les raons tècniques del retard en l'obertura. Lidovina Gil ha indicat que la setmana passada, el 4 de juliol, es feia una visita a este nou centre de salut de Ros de Corella per a procedir aleshores a la recepció de l'obra. Però els tècnics de la Conselleria de Sanitat detectaven una sèrie de deficiències menors que ara l'empresa ha de reparar en els propers 10 dies. Gandia posa en marxa el primer programa gratuït d'activitat física multicomponent que estarà vigent durant els mesos de juliol i agost. Aquest programa pretén donar continuïtat i alternativa als mesos d'estiu al Gandia Camina, programa que des del gener del 2023 ha posat a caminar a més de 300 persones del municipi. Segons ha assegurat la regidora de Qualitat de Vida i Polítiques Saludables, Lidovina Gil, en la presentació, el sedentarisme i la inactivitat física són dues conductes àmpliament esteses a nivell poblacional i sobre les quals les polítiques públiques han d'incidir. Com sabeu, el que és la inactivitat física, el sedentarisme, fa que això ens perjudiqui la nostra qualitat de vida. Això, unit a una no bona alimentació, ens doncs pot provocar moltíssims problemes de salut. Des de les administracions, el que treballem, i sobretot des de Gandia, des de que ens vam integrar en el quart pla de salut, treballem per millorar la qualitat de la vida de les persones i sobretot de la salut de les persones, donant-los recursos per a que puguem fer un tipus d'activitat controlada, amb monitor, i que fa que puguin recuperar aquesta mobilitat i aquesta activitat física que per unes circumstàncies o altres s'han perdut.
Des del desplegament del Pla de Salut Local, Gandia presenta una llarga trajectòria en la realització de diverses activitats i programes per al foment i promoció de la salut comunitària i pretén continuar en la mateixa línia de treball. Segons la tècnica del Departament de Qualitat de Vida i Polítiques Saludables, Nagore Navarrete, este nou programa és de caràcter gratuït i s'adreça fonamentalment a persones amb un nivell d'activitat física baix. Juan García, per la seva banda, també tècnic del departament, confirmava que durant els mesos de juliol i agost es realitzaran a dos espais diferents, al poliesportiu de Gandia i al centre de majors del Grau, durant dos dies a la setmana. Es de carácter gratuito y va dirigido sobre todo a personas de la población que vivan solas, que tengan poca actividad física, que tengan diferentes patologías y que no tengan una actividad física diaria reglada. Bueno, aquest programa consisteix en classes que es faran dos dies per setmana, dividit en dos grups. Les classes tindran una hora de duració. El grup de Gandia es faran les activitats al poliesportiu, en un espai cedit pel Departament d'Esports, dirigit per Jesús Naveiro, i l'altre al Centre de Majors del Grau. Durant l'activitat d'activitat física multicomponent treballarem diferents aspectes, com és la força, l'elasticitat, la flexibilitat, la resistència cardiovascular. Per a més informació o per inscriure's, podeu cridar per telèfon al 96-295-9641 o enviar un correu electrònic a politiquessaludables@gandia.org. El voluntariat ecològic de Gandia ha obert l'inscripció per a la 30a edició. Durant juliol i agost, qualsevol jove pot participar en les 6 rutes pel terme municipal de Gandia. Els joves interessats rebran formació prèvia a càrrec de la Generalitat en cartografia, comunicació en dispositius walkie-talkie, seguretat viària en bici o prevenció d'incendis, entre altres. Com ha indicat la regidora de Medi Ambient de Gandia, Alicia Izquierdo, a més d'Adrià Ordines, en representació del Consell de Joves de Gandia. La gent volíem acostar-nos al Consell de la Joventut, volíem formar part del voluntariat ecològic i 30 anys vol dir que les coses s'han fet molt bé des del Consell de la Joventut i que realment l'associacionisme juvenil i en aquest cas també el Consell de Joves de Gandia ha seguit mantenint una activitat que, en la que Gandia hem sigut referent. I el que anem a tractar de fer és, bueno, d'alguna manera, cuidar la natura, previndre incendis, informar de l'horari per a cremar brossa. També tindrem excursions, val? Excursions, senderisme, podríem anar, per exemple, pues, a fer rutes pel castell de Bairén, Montepino, Marxuquera, la Marxal i a la platja de la Huir, entre altres destins locals. La inscripció és gratuïta i està oberta durant tota l'edició. Es pot fer per la web del Consell de Joves de Gandia i també en el Casal Jove en l'Alqueria La Borde, telefonant a 96-295-1200. Pense que el voluntariat ecològic, que ja ha complit la 30a edició, fa una funció vital per a la ciutat i també per a la persona, perquè ens responsabilitzem del nostre medi i al final també és una manera de conèixer gent, de fer alguna cosa diferent a l'estiu i considero que és una boníssima oportunitat per a conèixer gent, conèixer el nostre territori i fer algo diferent en estiu, la veritat. Porta 21 dies en l'alcaldia i és la primera dona que ocupa aquest despatx. Hem parlat amb la socialista Cristina Fornet, alcaldessa de Piles, gràcies als vots dels dos edils de Compromís i el del Partit Popular, posant fi al govern d'Independents per Piles amb David Morán. Assegura estar més que il·lusionada en poder treballar per la ciutadania de Piles amb un govern plural del que formen part amb responsabilitats de gestió els edils de Compromís i el del Partit Popular. Entre els reptes destacats es troba traure endavant el nou col·legi. De fet, el mes passat va signar el contracte amb el responsable de l'empresa adjudicatària. També aposta per un magatzem de titularitat municipal per així acabar amb la despesa mensual del lloguer actual i construir un auditori per als actes de la banda de música i associacions locals. En preguntar-li a Fornet per si ha tingut sorpreses econòmiques en les arques municipals en accedir a l'alcaldia, la socialista parla d'una mentira per part de l'anterior govern que va publicar que hi havia 500.000 euros de superàvit. I com ha comprovat en entrar com a alcaldessa, aquests diners no estan en l'Ajuntament.
Altre objectiu seu és desbloquejar els projectes de connexió de la platja amb les de Miramar i Oliva, que assegura podria ser una realitat en un període breu de temps. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.